Bé, jo parlaré des d'una òptica, des de l'òptica nostra, que és el sobiranisme, i des de també l'òptica d'una entitat que és transversal. A dins el secretariat nostre hi participa, hi ha membres, no en càrrecs orgànics, però sí militants des de partits com la CUP fins al PI. Que això vol dir una transversalitat i quan se mos va posar aquest tema damunt la taula o quan mos van plantejar aquest tema damunt la taula, el primer cop va ser sí, és important, però pensàvem més que res en la cotatxa inicial, en la cotatxa de la primera legislatura del pacte de progrés, del primer pacte. Tot i que també jo tinc una qüestió clara, quan estudiàvem dret fiscal o quan estudiàvem fiscalitat, separàvem els tributs en imposts, contribucions especials i taxes. Les contribucions especials han passat a la història, i les taxes que tenen una destinació específica, és a dir, que corresponen a un servei prestat i són finalistes, i tenen un caire finalista, ho són primer any, segon any, tercer any, el quart any ja passen a la caixa única i serveixen per finançar tot. Per tant, el fet que s'hagi utilitzat la figura de l'impost, la figura de ratxa, des del meu punt de vista és indistint perquè al final el resultat hagués estat el mateix, és a dir, que una taxa finalista s'hagués acabat convertint en un recurs més per anar a equilibrar els pressupostos, que això és una qüestió que he de tenir en compte. A partir d'aquí, el primer pensament que m'ho va venir, perquè clar, nosaltres hem una cosa que tenim a dins escapet, que sempre m'ho dona voltes, sempre, és els recursos que generen nosaltres no ens bastarien per mantenir el medi natural en unes condicions lo més favorablement possible. Dir-ho d'una altra manera, la independència econòmica, no ens permetria fer front a això, perquè estem parlant, que sap què dic, tot i que llavors ho matisaré, però estem parlant de que 3.000 milions d'euros anuals se'n van. Quan se pugui cobrar més per aquest impost un any complet, que seran 90 milions d'euros aproximadament, el 3%, del que se'n va. Clar, dic que això ja te fa que molts hem de plantejar, molts hem de fer mirar. Crec, pensant, i això és una qüestió que la tenim en compte, que per part de l'empresariat, perquè també vàrem voler parlar amb empresariat de país, de dins d'aquest sector, de dins d'aquest 70, que deies tu, vàrem parlar amb alguns, i vàrem parlar també amb sindicat de país, que n'hi ha. Empresaris de país, com el seu país n'hi ha, i també hi ha sindicats com el seu país. És dir, clar, te planteges, això tant per part de la CAEP com de la Federació Hotelera se va fer un plantejament del govern de dir anem de la mà i intentem, tots sabem que això és difícil, intentem estrènyer la clau a Madrid i veurem si s'obre una mica el tema del finançament. Alguns pensam que és molt difícil, però el manco no anant tanta pressa i va fet aquesta escenificació que crec nosaltres que com a país hagués estat una escenificació interessant, com a mínim interessant, de coir arbau per les banyes d'aquest tema que és el que afecta a les infraestructures, és el que afecta a recursos nostres, és el que afecta a les polítiques socials, és el que afecta a tot. És el bessó central, que és una exposició fiscal que mos té pràcticament mans fermades. I a partir d'aquí, el govern ha de cercar recursos i un dels recursos que cerca és la cotatxa per cobrir els pressuposts. Això és una qüestió que nosaltres, com a assemblea sobiranista, tenim ben clara i que és el nostre objectiu bàsic.
Ara bé, jo ja entrant purament més a dins el que seria aquest impost d'estades. Jo sol fer s'envalers, pintura per de formació professional, és a dir, jo primer me mir el text articulat de la llei i llavors l'exposició de motius. Però mira, no, dic, se parla, per exemple, d'autonomia financera, la llei parla d'autonomia financera, això per favor, lleveu-ho el tema d'autonomia financera, perquè l'autonomia financera avui en dia és una utopia. És una utopia. Llavors també nosaltres tenim una cosa clara com a assemblea. Tenim una cosa clara. Veiem aquest impost d'estades clarament i únicament, exclusivament i només per la protecció del nostre medi natural. Mentrestant no s'arribi a una situació que permeti que els recursos propis que genera el nostre territori, la nostra economia en general, poden fer front a aquestes despeses que són necessàries per mantenir en condicions el medi natural. I això és importantíssim. També una altra qüestió i és que aquest impost d'estades el voldríem, aquí ja s'ha insinuat alguna cosa, però no s'ha entrat en això, el voldríem cada illa, el que se recapti. El volem separat per illes. Perquè, per exemple, Menorca i Eivissa tenen una situació allà en tots els municipis, són municipis turístics. I Formentera també. Mallorca no. A Mallorca no tots els municipis són municipis turístics. I això fa que a l'hora d'aquesta famosa comissió s'hagin de tenir, se puguin tenir inclús comissions distintes, perquè se puguin tenir plantejaments distints. Per nosaltres, la unitat d'actuació bàsica és l'illa. Ho va ser històricament, i si no ens llevam de dins el cap aquest concepte de balearitat o de balearisme, des del nostre punt de vista, no arribarem mai enlloc. Això ho tenim ben clar. Serà, si algú ha anat per Menorca o per Eivissa, ja parlem, i aquí que mos vendrà el nostre, o aquí no mos vendrà el nostre d'aquest impost. Això és una qüestió que s'ha de tenir clara. I a dins Mallorca ja se parla de municipis turístics i municipis no turístics. Això és una qüestió a tenir en compte. Per tant, la nostra postura concreta és sí, però exclusivament a aquestes qüestions de manteniment del medi natural. I això, a la llei no és, a l'arbofany de llei no és, el projecte de llei no és. Des del moment que contempla la possibilitat de la promoció turística. Tota la promoció turística, l'estem pagant nosaltres, no? Quants sectors hi ha que els paguen la seva promoció comercial? Quin sentit? Està clar que el turisme és un sector econòmic important, però la promoció dels productes agroalimentaris, qui la paguen? Les empreses agroalimentaris, els empresaris directament. No tenen campanyes de promoció fetes per govern a l'exterior, per exemple. Hi ha comunitats autònomes on la promoció turística se fa, la comunitat hi posa la mateixa quantitat que el sector hoteler hi posa. Aquí la pagam tots. I són nostres imposts pagant la promoció turística. Tenint en compte que de la manera com se va fer les transferències, en aquest cas de turisme, la partida corresponent a la promoció turística no va ser transferida o va ser transferida amb una quantia minsa que era la que d'aquell moments s'estava donant. I a dels nivells que s'ha arribat de destinar recursos a promoció turística s'estan llevant altres necessitats d'altres competències que té la comunitat autònoma. Això també ho hem de tenir en compte. També hi ha sectors que se queixen, altres sectors que diuen no, és
important, l'escola d'hoteleria és important. Ara, també la societat contribueix a formar el personal que se dedicarà, que serà llavors els elements bàsics del funcionament de lo que és l'economia turística. Però és que hi ha altres sectors que no se té l'atenció d'aquesta formació. I això també és una qüestió que s'ha de tenir en compte. No és culpa vostra. Això ho tenim ben clar, no és culpa vostra, però clar, vas veient unes diferències que et preocupen. I en la formació turística, sí, aquest apartat de nosaltres bé, de la llei, per nosaltres és una qüestió que hauria de quedar pràcticament eliminada. Això ho tenim d'una manera clara. És dir, que això és una cosa que no li dona més voltes. La comissió. Aquí ja hem topat. Aquí ja, amb això, en les comissions, tu ja l'has insinuat, però jo és que, clar, anem a mirar un exemple d'una altra comissió, la Comissió de Medi Ambient. Amb una mateixa forma de comissió, amb una mateixa comissió teòricament de nom, sobretot també tenint en compte el procediment que utilitza el legislador, en la mateixa Comissió de Medi Ambient que s'ha protegit, a la passada legislatura se van fer les proteccions. Dic que jo no m'ordona cap garantia que aquesta comissió d'impuls de turisme sostenible, que per cert, el concepte de turisme sostenible no és un concepte pacífic, ni cadascú pot tenir la seva interpretació d'allò que és el turisme sostenible i pot no coincidir, és una qüestió a tenir en compte. Però crear una comissió, qui participarà, qui formarà part, és molt obert. Ell pot cabre fins a la Fundació Jaume III, per exemple. Això és una qüestió que hem de tenir en compte, és massa ample. Nosaltres haguéssim estat partidaris d'una llei, d'un projecte de llei més exhaustiu, gairebé regulamentarista, perquè l'experiència te dona que veure aquestes lleis tan obertes, que teòricament hi cap tot, que llavors se desenvoluparan per decret, com no és, deixeu-me fer jo la llei, fer la llei i jo faré el reglament. Veiem aquí unes possibilitats de que se pot dir aquest projecte de llei que necessitarà una quantitat de desenvolupament per decret serà exagerada, en aquest sentit, i els decrets dins la llei si mal a tramitar. També si hi havia tanta pressa s'hagués pogut utilitzar el decret llei. També amb això tenim massa por a vegades. Aquest govern, nosaltres també posam determinades qüestions. Està clar que el decret llei és un instrument fort, però és que a vegades hi ha temes que requereixen valentia política i tramitar un decret llei. I si llavors encara vol ser més democràtic, tramites una llei posterior que llavors derogui aquest decret llei. Però, no ho sé, amb això veiem que falta una mica aquesta empenta amb aquestes qüestions. En definitiva, nosaltres, amb la idea d'un impost d'estades que tot reverteixi del medi natural, estarem d'acord. Com una situació provisional mentre no arribem a assolir una veritable independència econòmica, perquè mos entenguem. Recalcar la qüestió de la insolidaritat, demanar per favor la supressió perquè és un insult de separar l'autonomia financera i fer un prec també a dels hotelers. Parlaves dels 70 i els 30.
nosaltres hem parlat dels 70. I els 70 m'ho han trobat bastants que estan totalment d'acord amb aquest plantejament que jo he expressat aquí. Però totalment d'acord. Encara que sigui un turisme vacacional. Ahir vespre encara parlava amb un i m'ho comentava. El problema és que hi ha aquest 30%, aquest 30% bastant, que es creu, i ho puc dir per experiència, que té dret de cuixa a damunt la nostra terra, que té dret de cuixa damunt la nostra terra, i que els governs, siguin del color que siguin, han de ser escolanets d'escola, escolanets seus. I aquest 70%, que sou la majoria i que teniu els interessos aquí, mai heu sabut fer front a aquest 30% que no tenen els interessos aquí i que cada vegada tenen menys interessos aquí. I aquest 30 són els que comanden. I una entitat com la Federació Hotelera, jo sempre faig dir a tots els amics hotelers els faig aquí retret, pareix, amb tot el meu respecte per les persones, pareix que els triau en forca. Pareix que els triau en forca. Perquè la representació del sector econòmic més important del nostre país, parlava d'aquesta enquesta que fan a Canal 4 de Simpòteti, és que la població no vos estima. És que no vos estima. És que no vos feia estimar. Quan podríeu tenir els millors serveis de comunicació com a entitat empresarial, els millors serveis de comunicació en el poble. Explicar les coses com toca. Sempre pareix que mossegueu. És que pareix que mossegueu. Així de clar. I sobretot tenim una bona política de relacions públiques i de no voler-nos enganyar. No voler coir a determinats moments fins i tot el protagonisme de comandar dins la CAE en tot això que comporta, dur endavant projectes que jo, pel que he vist, és un projecte interessant com el s'impulsa, perquè és un projecte que beneficiaria a tot el que és l'economia del nostre país, però el tenim amagadet i quan que l'hem pagat nosaltres, no el feim, procurant no fer-lo públic, pensava dir, fes alguna contribució també de cara al país, el país vos ho agrairà, en aquest cas, i en aquest sentit canviar una mica les formes de fer. Jo amb això i acceptau, no el 70, perquè el 70 l'accepta, però aconseguíem o fem esforços perquè aquest 30% accepti una cosa que encara no ha acceptat i difícilment acceptarà mai, que és una cosa tan elemental com el principi democràtic. Que la gent que el poble ha elegit mana. I així de clar. I això és l'aportació que volen fer com a assemblea sobiranista, no entram tant dins els fons de la qüestió, però són conceptes de caire general, conceptes de caire de necessitat del país que per nosaltres són molt vitals i que per nosaltres són essencials i que si volem un país normal hem d'avançar cap a la normalitat. I d'aquests moments, amb aquestes qüestions, no som un país normal. Així de clar.